Hola, què tal i benvinguts, el Som Aquí, avui programa número 554. Avui començarem amb els fets històrics, amb el Joaquim Verdaguer, comentant el Camí dels Monjos, un dels camins més coneguts, diria, de Sant Llorenç, de la muntanya de Sant Llorenç. En parlarem, a veure si no ens perdem avui. També tindrem la secció Aquí som de llibres. Avui, senyors i senyores, no amb la xarxa de biblioteques de Terrassa, sinó de Sant Manat. Sí, sí, avui ens anem cap a Sant Manat. Després ens comentaran les propostes que tenim de llibres a Sant Manat. I també tindrem esports amb el Francesc Novell, on comentarem el partit de Champions d'ahir del Madrid contra l'Àjax i avui el Barça contra el Benfica, que d'aquí una estona preguntarem al Joaquim Verdaguer a veure si s'anima a dir un resultat que el tinc aquí punt preparat. D'aquí una estona li preguntarem. I atenció, perquè a l'acabar el programa connectarem amb Oslo. Sí, sí, estem que tirem la casa per la finestra. Si recordeu, ahir els fidels espectadors del Som Aquí, que el Marc Riera va marxar tal qual d'aquí cap a l'aeroport i avió cap a Oslo, a passar fred, ja em diràs quines ganes. Doncs bé, avui connectarem amb ell a veure si està viu o mort, segurament està viu, però ja us asseguro jo que estarà pelat de fred, perquè les temperatures em sembla que anaven a menys 8, menys 9, vull dir que fa bastant fred. Tot això i molt més des d'ara i fins a les dues. Ara ens anem cap al Facebook, que avui tenim moltíssima feina en el Facebook del programa, facebook.com/somaquí, perquè hem de sortejar aquest compte que esteu veient, el carbó dels nens bons. Tenim 5 comptes que, amb l'ajuda inestimable i voluntariosa de Joaquim Verdaguer, que el tinc aquí a la vora. Joaquim, què tal? I aprofito per saludar-lo. Què tal, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Fixa't tu, aquest conte del carbó dels nens bons, conte que ha escrit Héctor Galicia, bé, l'ha escrit el David Paloma, amb il·lustracions de Sílvia Brujas, amiga del programa, del Som Aquí, i ideat per l'Héctor Galicia. En aquest conte s'explica que un missatger real li porta un encàrrec a l'Héctor, que ha de fer, amb un ingredient secret. I aquest encàrrec és fer un carbó pels nens bons, amb un ingredient secret que no ha desvetllat de cap de les maneres. Aquí tenim tota la gent que hi participa i aquí tinc els contes. No sé si l'has vist tu, aquest conte. L'has vist o no? No. Mira, mira, mira. Però què porten, el carbó als Reis? Sí, sí, porten carbó pels nens bons. I fins ara ja saps que hi ha carbó pels que es porten malament. Però els aquests d'Andalusia? Sí, sí, que són tertesos, oi? Sí. Bé, en fi, aquests 5 contes seran, atenció, per les, aviam quantes persones, 32 persones que participen d'aquest sorteig. Per tant, digues un número de l'1 al 32, Joaquim. El 31. El 31, aviam, el 31. Farem com allò dels mags, no hem parlat abans ni res. No, què va! Ara em fa quedar malament, Bé, l'Eric Herrero, sort que en tenen confiança els telespectadors i saben que estàs mentint. Eric Herrero s'endú un dels contes del carbó dels nens bons. Un altre número, va. Carai, el 15. El 15. Aviam, el 15. La Kimberly també s'endú un conte del carbó dels nens bons, de l'Héctor. Què més? Parelleta de dosos. Sí, hem de començar a escalfar el quinto. Diego Muñoz també s'endú el conte del carbó dels nens bons. En portem 3, no? Un altre, va. Vinga, doncs posem el 18. El 18, el 18. Aviam, el 18 el tenim aquí. L'Eva Cano també s'endú un altre conte i ja per enllestir el 5è conte i últim. El 3. El 3. El 3, la Marina Cadalso, que també s'endú aquest conte del carbó dels nens bons. El Joaquim s'ho va mirant allò, oh, jo vull, jo vull. Oh, doncs mira, vés al neules.com i en allà el trobaràs. Hi ha problema. I a més trobaràs xocolata a Dojo. Ja saps que l'Héctor Galicia, a més, fa bona xocolata perquè està en un bon lloc, no? Cada any la tasto, cada any. Saps on té l'obrador, no? I tant. Carrer Major de Sant Pere. I tant. Ah, molt bé, molt bé. El meu carrer. Clar, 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 per això ho dic. Molt bé, mira, no ens n'anem encara a la secció del Joaquim, t'hauràs d'esperar una miqueta, perquè tenim la porra fuet, com deia, l'estan veient ara, del partit de Champions avui del Barça-Benfica, que avui pot ser que Messi aconsegueixi aquest rècord de gols, però això és, a més, el que compta és que el Barça guanyi avui davant del Benfica, tot i que està molt ben classificat a la Champions. T'atreveixes a dir un resultat? 3-0 i el Messi no el marcarà. 3-0 i el Messi no el marcarà. Molt bé, molt bé. Voler pessimista. Doncs aquí estem veient totes les combinacions de resultats. Alguns repetits, evidentment, perquè també teniu opció a repetir el resultat d'algú. I així, d'aquesta manera, teniu més possibilitats de guanyar la samarreta viatgera de samarretes.cat, que ja sabeu que està al carrer Joan Coromines, número 5, i el fuet del Som Aquí.
I ja per enllestir, Joaquim, ara ja et deixo, amb la secció. Mira, sortejarem aquest caganer, fixa't, aquest caganer del Charlot, del Charles Chaplin, el Charlot, el personatge emblemàtic. Tu havies vist pel·lícules al cinema del Charlot? I tant, home. En blanc i negre, Sí. Molt bé. Doncs I el Dodo. El Nodo també. També. Aquí tenim aquest personatge, que és caganer, fixa-t'hi, és de caganer.cat o .com, que els vam tenir aquí en el programa i ens han deixat aquí un grapat de caganers. Doncs també el sortejarem ara mateix. En el Facebook també veureu la fotografia. I vinga, va, Joaquim, ja et deixo en pau, Sí? De l'1 al 36. Digues un número, va. Un altre, De l'1 al 36. Ah, que s'ha de... Clar, s'ha de sortejar, no està el cas. A veure, doncs... De l'1 al 36, va. Vinga, l'1. L'1! Ostres, mira, la Rosa Satorres. Dic, ostres, perquè em fa gràcia l'1. La Rosa Satorres s'endú, doncs, aquest caganer del Charlot que podrà posar en el seu pessebre. Cantarà una miqueta, Ja no només pel tamany, sinó pel tema del Charlot. Va, ara sí, anem a la secció de fets històrics amb el Joaquim Verdaguer. Segur? Segur, segur. Vale. Però després, quan acabis la secció, sortegem dos forfets per anar a la Molina. A esquiar. Què et sembla? A veure, és que tinc familiars que hi volen anar. Sí? Doncs, noi, que participin del Facebook, que encara hi són a temps. facebook.com/somaquí. Va, vinga, avui anem al Camí dels Monjos. Sí. Ara estem veient la promoció de la Molina, després en parlarem. En tot cas, el que sí, ara anem al Camí dels Monjos, no anem a la Molina, d'aquí una estona hi anirem, com deia. Un dels camins, deia, més coneguts, diguéssim, sí, de Sant Llorenç, no? De la muntanya. És un dels camins més coneguts i el diumenge al dematí allò sembla les Rambles de Barcelona. Tothom dient-se bon dia i deixant passar. És veritat, és veritat. Vull dir que és un dels camins, és clar, és el camí més fàcil, tot i que té la seva pujada, perquè s'ha de pujar fins dalt. Té la seva cosa, sí. Vol dir, però és un dels camins més planers, diguem-ho, entre cometes. Aquest camí no comença baix a la muntanya. Ah, no? Aquest camí comença a Sant Cugat del Vallès. Ah, molt bé. Estaran contents els amics de Sant Cugat del Vallès que ens estiguin veient. A veure, és un camí carener. Va des de Sant Cugat fins a dalt a Sant Llorenç, sense trepitjar cap riera ni cap torrent. Imagina't. I diràs tu, com pot ser això? Com pot ser això? Perquè, clar, és que m'ho has de preguntar. No, és que perdona, si no, és que no m'hi llegis pel guió. Com pot ser això? Doncs perquè en una banda hi ha la vessant del Llobregat i a l'altra vessant hi ha el riu Ripoll i el Besòs. Ah. Vull dir, és un que passa separa les dues vessants. D'acord. I per tant no trepitja cap riera. Veus? Aquest camí ha portat diverses llegendes. Una llegenda de que els monjos anaven d'una banda a l'altra. És aquest el camí, el que estem veient? Aquest és el camí que està a vora de Can Torrella del Mas, a vora del cementiri. És d'un dels pocs que queden, el tram de Terrassa, és el dels pocs que queda. Penseu que la carena aquesta estava plena de cases de pagès. Lògicament, les cases de pagès sempre es posen als llocs careners perquè baixi avall tota la d'allò dels animals i el que sigui, i l'aigua i tot plegat. I aquest tram és el dels pocs que tenim, i de les masies a la Terrassa, el terme Terrassa, que queden en peu, són Can Torrella del Mas, Can Molló, Can Petit i el convent o l'ermita de Santa Magdalena Puigbarral. Per cert, acabem de promocionar el teu blog, que després el Joaquim es queixa... Jo em queixo, clar que em queixo. Que no promocionem el seu blog. Bueno, ara aquí tenim la marca publicitària, però fa una estona passat l'adreça del teu blog, Però així. Ah, clar, aviam, que vols que estigui mig any aquí. Home, escolta. Torna a posar, companys, quan pugueu, poseu l'adreça del blog del Joaquim, que no reps visites en el blog. No reps... Mira-la, veus? Aquí la tenim. Ja que avui acabo de penjar un tema molt maco. Ah, sí? No te'l dic. No, que la gent entri al blog. Bé, doncs hi ha totes aquestes masies que, lògicament, els caminants o els monjos paraven a fer el traguet, perquè el camí era molt llarg. Una de les llegendes diu que a dalt de Sant Llorenç hi havia uns monjos que estaven solitaris, fred, avorrits, i que van demanar al bisbe poder baixar, fer un monestir en un altre lloc, que fos més un lloc més agradable. Més acollidor. Sí, acollidor. I el bisbe de Barcelona els hi va dir sí, però amb una condició, que si baixeu no podeu traspassar cap riera ni torrent. I els monjos van baixar
i van arribar fins a Sant Cugat i van fundar el monestir de Sant Cugat. A veure. Això diuen. Això és el que hi ha una altra llegenda que diu que el conde de Barcelona va fer el mateix, els hi va donar permís. Ja. I els monjos van començar a baixar. Però quan estaven a prop de Sant Cugat, el van avisar amb el conde de que els tios baixaven i que si no els paraven anaven fins a dalt a Montjuïc. Anaven tirant. Fins a dalt a Montjuïc. Ah. I els va parar i allà es va fer. També hi ha la llegenda inversa de que van ser els monjos de Sant Cugat que van pujar amunt. Ah. Que van pujar... Aquesta seria una altra versió, diguéssim. Sí, però aquesta potser se diu més amb la història. Perquè el monestir de Sant Cugat, penseu que allà hi havia el Castrum Octavianus, que era un castell, o digue-li com vulguis, allò militar dels romans. Allà es va posar una, com es diu, una ermita i una cofradia i es va fundar un petit monestir. Uh-huh. Vull dir, i això va ser el segle XIX. El segle IX. El segle IX. És XIX, és el 800. Uh-huh. I el monestir de Sant Llorenç es va fer el 1000 i pico. Vol dir que no lliga la història no lliga de que van massa, ser els de dalt que van baixar a baix. I ara on està el Camí dels Monjos? On l'hem d'ubicar actualment? Bon, aquí a Terrassa? Sí. Aquí a Terrassa comença la Serra de Galliners, puja amunt, passava pel mig del cementiri, però com van fer el cementiri, el van traslladar cap al costat. És a dir, la paret del costat. La paret del costat, aquell camí, porta el nom de Camí dels Monjos. Precisament allà hi ha un plafó que es va inaugurar el 2009, plafó grandiós, que t'indica que allà és el Camí dels Monjos. Mira, aquí tenim el plafó. És aquest el plafó, eh? Aquest és el plafó que tenim. Molt sí, bé. Molt maco. I tirant amunt, al barri de la Grípia, hi ha el passatge del Camí dels Monjos que conserva el lloc per on passava. Ah. Però és exactament el lloc perquè el carrer fins i tot fa un palet de curva. Vull dir que, lògicament, quan fas un carrer, el fas recte. Clar, clar. I després, anant cap a Can Molló, encara hi ha el camí, i després ja enganxa dalt a Sant, com es diu, Can Petit, però no passa per Can Petit. Uh-huh. No passa per Santa Magdalena, passa per baix, perquè allò és una propietat privada i el fan passar per baix. I després enllaça amb, com es diu, amb Mata de Pere. Caram, tu, ostres. Sí. Tu l'has fet aquest camí, no? Home, esclar, el de Terrassa. El de Terrassa. I de Terrassa a Sant Llorenç. I llavors ja puges a Sant Llorenç. L'altre no. L'altre no. No, que volia dir... Què volies dir? Que hi ha una altra llegenda. Sí. Que diu que el monestir de Sant Llorenç el van fundar uns monjos que venien de França. Què dius ara? Però també els hi van posar aquesta condició, que posessin el monestir en un lloc sense trepitjar cap rieres i torrents. I tu diràs, tu, és possible, això? És possible, això. Doncs mireu, ja les preguntes des de Montjuïc és possible, això. Fins al Pirineu, sí, es pot anar sense trepitjar cap riera ni torrent. És a dir, ho has fet amb tu, això? No. Ah. Amb una vessant hi ha el Llobregat i amb l'altra vessant hi ha el Ter. Yeah. Vol dir que es pot fer. Es pot fer, eh? Vull dir, són ganes de buscar tres peus al gat. Sí, sí, no, de fet. Però de fet, diu que aquesta llegenda existeix, eh? Sí. I ja teniu el diumenge al dematí, amunt, esmorzar i passar pel Camí dels Monjos. És veritat, perquè es té tendència a anar el diumenge al matí a la muntanya, no? Sí. Sobretot la de Sant Llorenç, i és cert que et trobes a tothom, eh? Vas creuant amb gent... Si vas amb altres camins, trobes gent. Però és com allà. Però aquest és... Vull dir, hi ha llocs que has de deixar passar perquè, escolta, no... Aquest és la Rambla, no? És sí, allò... El més planer, diguéssim, sí, d'alguna manera. Entre cometes, sí. Entre cometes, molt bé. Doncs, Joaquim, ja estàs? Ja està allí. Ja estàs servit? Sí, senyor. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Ara sí que ens anem d'esquiada. No sé si has esquiat alguna vegada. No, no soc d'esquiar. No, jo tampoc. No, no ho sé. Però, clar, no. Quan vegis el que t'ofereixo, que ja ho saps, que sortejo dos forfets, cada setmana sortejo, eh? Aquesta setmana ens anem a la Molina.
digueu que no, eh? Donen ganes d'anar a esquiar. Jo ara mateix em calçaria els esquís i que em fotria una pinya perquè no sé esquiar. Però escolta, les ganes hi serien, eh? No sé si era la Núria Ribas, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Directora de la Biblioteca de Sant Benet. Uh-huh. Molt fort, això, eh? No, estem, no, home, sí, és fort, perquè no hem tingut ningú de Sant Benet i ens emociona moltíssim que la secció d'Aquí som de llibres, doncs avui, la governi Sant Benet. A tu t'agrada esquiar? Ho he fet una vegada, sí, durant una hora. I què? Bé, el monitor era molt simpàtic, sí, i va tenir prou paciència. Veus? Val la pena pel monitor o monitora, eh? Molt bé. Escolta, mira, no sé si has estat al lloro del programa, però ara sortejarem dos forfets per anar a esquiar a la Molina. Fixa't tu, que la persona que li toqui, escolta, és un bon regal. I jo et demano, com a persona innocent, ja que ets de Sant Benet, que sé que hi ha persones molt innocents en allà, mira, participen 70 persones, de fet, des de l'última actualització que hem fet del sorteig dels dos forfets a la Molina, 70 persones. M'has de dir, és molta responsabilitat, això, eh? Un número de l'1 al 70. Molt bé. Vinga. El 69. El 69. El 69. Anem a... No, entre l'esquí i el 69. Bé, en fi, és igual. El 69, atenció. Ait Mohamed, fixa't tu. Ait Mohamed s'anirà, juntament amb una altra persona, la que vulgui, doncs esquiar a la Molina. Ho ha dit la Núria, el 69 és aquest. I aquí el tenim, en la fotografia del Facebook. Moltíssimes gràcies a tots els que heu participat. I alerta, perquè la setmana vinent sortejarem dos forfets més per anar a esquiar, eh? Ja veurem l'estació d'esquí, ja veurem si serà la Molina o alguna altra. Ja ho sabeu, participeu del Facebook del programa, estigueu atents, perquè us en podeu anar a esquiar per la Padilla. Agraïm moltíssim als Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que fan possible que nosaltres cada setmana regalem aquests dos forfets. I ara sí, va, anem a la secció Aquí som de llibres, des de la Biblioteca de Sant Benet, que podeu trobar aquests llibres. N'hi ha algun que està en préstec, eh? Bona senyal. Que estan demanats. Sí, hem recuperat algun també de la BCT de Terrassa. Molt bé. Perquè... Us l'han deixat, no? Sí, sí, a veure, els llibres estan a l'abast dels lectors i les lectores. Molt bé. I sí, s'agafa amb bon senyal, evidentment. Fantàstic. Doncs va, comencem per la primera proposta. Sí, a veure, la primera és una lectora poc corrent, de l'Alan Bennett. Tenim... La protagonista és la reina d'Anglaterra i aleshores està fet, doncs, allò per riure, però molt de respecte, també, tot s'ha de dir. I és amb la ironia anglesa, diguéssim, aquell toc anglès. Sí, sí. I és l'aproximació que fa la reina, doncs, al món de la lectura, i és prou entretingut. Passa molt bé, és una lectura que passa molt bé. Jo sempre destaco el gruix, eh? O sigui, el gruix és com entra la lectura, i aquest és petitet, eh? No ens hem d'enrefiar, eh? No ens hem d'enrefiar pel gruix dels llibres. Vaja. Si t'enganxa, ja pot ser gruixut que trobes les hores. Això tens tota la raó, eh? Sí, sí, perquè tenim llibres força gruixuts que passen la mar de bé, i potser millor d'altres que són després. Sí, no, però no és el cas, eh? No és el cas. Aquest és de fàcil. Molt bé. Per cert, a la Biblioteca de Sant Benet, quants anys porteu? Porteu molts anys, no? La Biblioteca Sant Benet, té biblioteca des de l'any 71. I nosaltres, com a nou equipament, vam inaugurar l'any 2000. Però des de l'any 71 que Sant Benet té... Sí. Imagina't, no havia nascut ni jo. Imagina't si fa anys. Ets jove. Gràcies. I bé, la veritat és que com a biblioteca municipal intentem donar tants serveis com pugui donar una gran biblioteca com la Central de Terrassa. És a dir, que tot i ser per una població de 8.000 i escaig habitants, intentem abarcar i oferir els mateixos serveis que una biblioteca gran. Ja, tant sigui gent gran, gent petita, gent mitjana, les biblioteques... és igual, eh? Portes obertes a tothom.
Molt bé. Sí. Seguim, va, més propostes. Al final del joc, la gema alienes. La gema alienes han tenit la sort de tenir-la a la biblioteca i fer tertúlia amb ella sobre aquest llibre. El protagonista és l'Adrià, és un nen, i aleshores la visió que té l'Adrià dels seus pares que s'estan separant. És una visió, clar, és el punt de vista d'un nen, d'una situació que no entén, que li va gran, i també és curiós, és, també passa molt bé, tot i ser la qüestió que és, que és la separació. El que veureu segurament en fotografies, les portades de llibres amb altres edicions o amb edicions de butxaca, que això també es té en compte, no? A vegades llibres que són més costosos de portar fan aquella edició de butxaca perquè sigui més còmode pel lector, eh? Sí, però potser la lectura és més agradable amb... Clar, l'original, diguéssim, sí, eh? Sí, exacte. Clar que sí. Ens hem d'emportar el totxo, que no passa res. Vinga. El proper home. És la Gisela Pou, sí, que em sembla que l'heu tingut sí, per aquí, sí, oi? Sí, sí, m'agrada molt, a més, aquest llibre. Sí. La Gisela també va venir a la nostra tertúlia. Aquesta lectura és molt visual, ens va agradar molt, no costa gens de llegir. Passa molt bé, passa molt bé. Ella, clar, ha escrit guions per telenovel·les de TV3 sí, i aleshores es nota. Es nota l'experiència, eh? Sí, sí, però és un argument que també és de fàcil lectura. Més relacionat amb les vinyes... Sí, i amb el món del cava, que dona... que és un món que dona per una novel·la. Sí, sí. No, clar, tenim al cap tots aquella sèrie Nissaga de Poder i després Nissaga l'Herència, que va continuar, i que on hi havia doncs, la mateixa Gisela de guionista, i que fa pensar en allò, no? Però és una altra trama similar, sí, però que realment t'enganxa moltíssim. Eh? La protagonista és l'Aurora, una dona molt poderosa, però que té, evidentment, febleses humanes com tenim tots. Sí, sí. I totes. Recomanable, totalment. I tant. Què més? Tenim Dies de l'Arenal, Soledad Puertolas. A veure, ara ja canviem una miqueta. El protagonista és un senyor, sí, un senyor ja d'uns 70 anys, sí, de Madrid, que, bé, doncs amb l'excusa de tirar enrere la seva vida quan coneix a una jove, i bé, i es trenca una mica amb el nostre entorn habitual, perquè l'acció passa a Madrid, però també és de fàcil lectura, aprens història, molt recomanable i que també és bo canviar, no? Amb una història d'amor entremig, eh? A l'amor, sempre. Sempre està present, eh? Sí, sí. No, això és com el cinema, eh? Sempre hi ha a la que veig un protagonista i una noia, dius, ja està, història d'amor, ja està, ja hi som. El món de les emocions, no? Dona molt de sí. Sí, és veritat, és veritat. Són persones. I tant. Què més? Petons de diumenge, continuem amb Vinga, la història. Però aquest ja més a casa nostra. Protagonista una dona, la sí. Valèria, que viu doncs, el temps de la postguerra i tot el que ara diu petons de diumenge, el títol ho diu tot. Sí, només sí. Es podien donar petons el diumenge i en compte que no duressin gaire. Aleshores, clar, tot això ara ens queda com molt estrany, però els nostres pares, les nostres mares van viure tot a això. A més, existien uns carrers molt estrets, molt petits, que servien per això, perquè les parelles anaven allà i es feien petons. I, de fet, alguns carrers porten el nom del carrer dels petons o... Sí, sí, es veu, eh? Jo no ho sé, a mi m'ho comentat, jo no sé. Per sort. Què més, què més? Molt bé. També tenim, ara aquest cop ens anem a Lisboa, amb l'Antonio Tabucchi. Molt bé. Afirma Pereira, que de fet tenim la... El Marcelo Mastroianni va portar aquesta pel·lícula al cinema, vull dir que és molt bé. El protagonista tenim, és un senyor, un periodista. Mira, aquí tenim el... Sí. El Marcelo Mastroianni, Mastroianni. En aquesta portada i en aquest llibre també insisteixo de butxaca, eh? El que estem veient ara mateix. També gràcies a la relació d'una parella doncs, més jove doncs, deixa sobre el món, viu ancorat doncs, amb una realitat molt concreta i molt limitada i per gràcies a unes relacions doncs, ell s'obre i canvia i fa un trencament en la seva vida. I en aquí què és millor, la pel·lícula o el llibre?
És la pregunta aquesta, sempre, típica. No li pots fer aquesta pregunta a una bibliotecària. Una bibliotecària per això, com que no he tingut mai l'oportunitat, dic, calla tu, que li farem a la de setmanat. A veure, com una bona lectura. Sí. És un acte individual i que cadascú es conta la història a la seva manera. Però clar, a vegades passa que l'adaptació està molt ben feta, a la pel·lícula, em refereixo, i el llibre queda com allò en segon terme. I és un altre art, i a veure, jo història, no? Abogo per l'art cinematogràfic, només faltaria. Sí que no em mulles, eh? Defenses les dues. Oh, i tant. És clar, que... clar, no, molt bé, molt bé. Està molt bé. Va, què més, Núria? Doncs... les últimes 24 hores en la vida d'una dona, Stefan Haig. Sí. També és de fàcil lectura, tampoc no és gaire gruixut. Ah, veus com has vingut a la meva teoria, eh? Protagonista una dona, sí, sí. Doncs, que viu malament tota la seva vida per una relació esporàdica que té, però que al final de la seva vida té l'oportunitat d'explicar-la. I li explica a una persona jove que també li fa veure les coses d'una altra manera. Caram. I ja no podem explicar més. No, és que sempre passa, eh? Quedes allò amb l'intriga. Jo dic, què més? I em diu, no, és que no puc explicar més. Clar. Noi, setmanat també talla no rotllo aquí. Molt bé. No, perquè vingueu a buscar-les. Escolta, on podem trobar la biblioteca un cop anem a setmanat? És molt fàcil. Nosaltres, la nostra biblioteca forma part del conjunt arquitectònic de l'antiga rectoria. Estem davant per davant de l'església. Sí. I bé, és molt, molt fàcil. Tenim el campanar romànic al costat, és a dir, de lluny, on vegis el campanar, allà està allà la biblioteca. I activitats que tingueu ara d'aquí molt poquet, alguna que em vulguis anunciar? No parem. Avui... Oh, de fet, hem d'agrair que hagis vingut aquí. Hem d'agrair moltíssim a la Maria Zertal, també, que us ha forçat a venir. Ara, dilluns mateix, la Lali Rimbles, una metgessa de setmanat, que ens oferirà la conferència sobre el càncer, que és el tema de la marató d'aquest any. Sí. És a dir, dimarts, doncs, la secció infantil fa l'hora del conte amb la nostra Fada Orfila. Nosaltres som la Biblioteca Frederic Alfonso i Orfila. Aleshores tenim la nostra Fada Orfila, que visita molt sovint la sala infantil de la biblioteca, i aleshores dimarts toca Fada Orfila. Dimecres, dimecres, que no em perdi, és dilluns 10, dimecres 11, el dia 12... Ara t'ho sóc clar, confon el pont i tot plegat, eh? No, és que tenim tantes activitats i ara em sap greu. Em surt l'activitat del dia 13, sí. Que ve una fotògrafa, sí. L'Aurora, que ens mostrarà un audiovisual sobre la seva feina, és a dir, un altre art. Molt bé. I el dia 13, ara em sap molt de greu, perdó, ja me'n recordo. Digues, Núria, digues. Ve el coordinador de la Creu Roja i oferir-nos, doncs, una conferència sobre el procés de dol, des del punt de vista ja no només de la pèrdua d'algú estimat, sinó de la separació, és a dir, el procés, com superar i viure aquest procés de dol. I aleshores ens ho durà a terme el coordinador de la Creu Roja de Setmanat. Em sabia molt de greu. Doncs t'agraï moltíssim aquest esforç que has fet ara mateix. De memòria. Increïble. La setmana que ve, dilluns, dimarts, dimecres i dijous. Teniu moltíssimes activitats que nosaltres celebrem i que us convidem a tots a que aneu a Setmanat i que descobriu aquesta biblioteca tan xula. I que res, que nosaltres també ens desplaçarem un dia, per què no, a veure-la. Núria, un plaer, moltíssimes gràcies. Per venir. Fem una pausa, de seguida tornem al Som Aquí. Parlant del Barça, no sé, els bibliotecaris sou de Barça? Oh, no? Sou de llibre, No. No, Barça també, no? De futbol. O Barça. Barça. A mi no m'agrada el futbol, però soc del Barça. Ens parlarem del Barça i també parlarem una miqueta del Madrid. I després connectarem a Oslo, que tenim el Marriera allà passant fred. I em diràs, tu, anar a Oslo a passar fred. És que ja són ganes, eh? Fins